Política que defensi bé els interessos d'aquest país, que veu com, després de 30 anys de corresponsabilitat, veu amenaçada la seva personalitat i la seva voluntat de tenir autogovern, de gestionar els nostres interessos, de cobrar els nostres impostos, de donar resposta a les nostres necessitats més immediates i sortida a les nostres il·lusions, que d'alguna manera són les que inflamen, com diu l'Artur Mas, evidentment el nostre cor, la nostra ànima i la nostra voluntat de ser d'aquest un país normal a Europa i al món. I tindrem una oportunitat en la que haurem de demostrar més generositat que mai, que som capaços també de no només governar, sinó intentar ben aviat construir majories socials per decidir. I fer-ho seriosament. Comença a haver-hi un bullici i una inquietud a molts llocs del país, a molts ciutadans que comencen a veure que la dignitat de Catalunya està avui trepitjada, que la nostra voluntat de reafirmar el nostre autogovern i la nostra capacitat de decidir el nostre futur torna a ser limitada i d'alguna manera retrocedida. I hem de dir amb la veu ben tranquil·la, ben serena, ben harmoniosa, però molt ferma i molt sentida, que no ens rendirem, que no dimitim, que no ens resignem i que continuarem treballant amb més força que mai per superar les dificultats. Primer, a dir que la nostra raó de ser és aquest país i que el nostre objectiu és, més aviat que tard, aconseguir que Catalunya sigui un país normal a Europa i al món, i que ho aconseguirem. Perquè si d'alguna cosa han servit aquests darrers 25 anys, aquests 30 anys de transició democràtica que avui algú vol d'alguna manera tirar endarrere, han servit per consolidar alguna cosa que mai aquest país havia aconseguit tenir a les seves mans, que mai havia aconseguit jugar en el terreny natural que sempre havíem anhelat, que hem aconseguit i consolidat que avui Catalunya sigui un país d'Europa, que estem a Europa amb totes les seves incerteses, amb les dificultats econòmiques, una civilització de pau, d'estabilitat, de cultura, de valors democràtics i, sobretot, que hem guanyat allò que ja mai més ningú ens prendrà, que és la democràcia, que és l'exercici del dret a votar, que és la capacitat de decidir el nostre futur i que no hi ha Tribunal Constitucional, ni Constitució, ni PP ni PSOE, ni societat espanyola que pugui parar la voluntat majoritària i democràtica d'un país que vol ser lliure i que ho aconseguirem i que ens en sortirem. I que per això és aquest homenatge a tanta i tanta gent que durant 25 anys ha deixat un tros del seu compromís amb la família, amb la feina, amb els amics, per construir un instrument polític modest, petit, només per aquí, per Catalunya, però que en moments importants ha d'assumir, ha assumit en el passat i està assumint en el present responsabilitats transcendents que ningú més està disposat a assumir, perquè la valentia i el coratge es demostren en moments difícils com aquests, no pensant en els nostres vots, sinó en definitiva en els drets i en la il·lusió i en l'estabilitat de moltes coses, de l'economia d'Espanya, que avui encara és la nostra. Avui faig 25 anys jo també, i als 25 anys un és una mica arrauxat. Jo crec que hem de demanar als polítics discursos brillants, respostes intel·ligents als reptes d'avui i als del futur, perquè un polític brillant i preparat tindrà un poble entusiasmat al darrere i un govern compromès i preparat tindrà un poble disposat a empeltar. No és fàcil, però tenim dret a tenir bons polítics. També hi ha un altre aniversari, no sé si trist o feliç, ja ho decidireu. Avui fa 4 anys que vàrem votar l'Estatut, el que està pseudovigent ara. I jo no vull entrar a parlar d'aquest tema perquè seria frívol en pocs minuts, però sí us vull dir que no és la primera vegada que Catalunya té dificultats. Ja hem passat per problemes. Hi ha hagut altres catalans que s'han esforçat per superar-los. I per això jo avui, a confiança i a casa, a Horta, us demano que demaneu a tothom que coneixeu, i us ho demano des del fons del meu cor, que no sigui aquesta la primera generació de catalans que es rendeix, perquè aquest país, com us he dit, és nostre i no ens podem rendir.